Deixar-me unes paraules als de sisè, que jo fa un parell d'anys que estic en aquesta escola i la veritat és que ha sigut un plaer aquests 2 anys compartir l'assignatura de música amb vosaltres i desitjar-vos que allà on aneu la música us acompanyi. En segon lloc, i ara per acabar aquest acte, aquest any no són els mestres que tenim una sorpresa pels alumnes, sinó que és al revés. Els alumnes som els que tenim una sorpresa pels mestres d'aquí. I és que aquest any tenim la sort d'estrenar l'himne de l'escola d'entorn. Per tant, des d'aquí sentats i cantant fort que se us senti, dediquem als mestres, us dediquem a vosaltres mateixos i a tota la gent que és d'aquesta escola, la cançó de l'escola, la cançó de l'entorn. Preparats?